el torna a treure el triple que acaba d'aconseguir el Sabadell. El triple de Marta Hernando és el que buscaven la pissarra, ara sí ha sortit. 47 a 47, queden 5 segons 48 dècimes. I arriba el moment de la camp final masculina del segon torneig U13 de Vilafant. Els rivals, Club Joventut de Badalona contra València Bàsquet.
La jugada d'Alegret, la torna a treure, el triple, triple que acaba d'aconseguir el Sabadell. El triple de Marta Hernando és el que buscaven, la pissarra ara sí ha sortit, 47-47, queden 5 segons, 48 dècimes.
treu cap a fora. La jugada d'Alegret, la torna a treure, el triple que acaba d'aconseguir el Sabadell. El triple de Marta Hernando és el que buscaven la pissarra, ara sí sortit. 47-47, queden 5